Els socialistes de Tarragona encara en l'últim cap de setmana de campanya amb l'esperança de tornar a ser la força més votada a la ciutat. Avui han rebut el suport d'una de les peces més importants del PSOE, Ariadna Lastra, la vicesecretària del partit i portaveu del Congrés dels Diputats. Lastra ha criticat durament els partits independentistes per impedir que Miquel Iceta sigui president del Senat. És per això que ha demanat el vot per Ballesteros. Assegura que és garantia de diàleg a la ciutat i ha defensat que amb ell al capdavant, Tarragona podrà avançar més que mai perquè estarà representada al Consell de Ministres. Tarragona està en el Consejo de Ministros, porque hay una agenda para Tarragona encima de la mesa del presidente del Gobierno y de los ministros y ministras de España, porque no solamente es lo que nos ha contado Pep, sino que, bueno, les puedo asegurar que es una persona muy persistente, seguro que lo saben ustedes, pero muy persistente, muy insistente, y que además no solamente eso, sino que consigue cosas. En aquest sentit, Ballesteros ha volgut deixar clar que si guanyen, Tarragona anirà en consonància amb les polítiques de Pedro Sánchez. Diu que és la millor fórmula d'èxit per aconseguir una societat més ecologista, feminista i, sobretot, cohesionada. La col·laboració amb les polítiques de Pedro Sánchez, la sintonia amb les polítiques de Pedro Sánchez per nosaltres com a ciutat i per mi com a alcalde és fonamental perquè és garantia d'èxit, de projectes i de col·laboració, insisteixo, i diàleg i convivència, que ja s'han fet masses coses per trencar convivència. Cosim, recosim diàleg i convivència entre tots els ciutadans. Pensem com pensem. Moltes de les cares que formen part de la llista del PSC a Tarragona han visitat amb Lastra la ciutat. S'han fotografiat en icones com el balcó del Mediterrani o també s'han passejat per la nova passarel·la que connecta el centre amb la costa.